bona nit. Bona nit, bona nit. Com esteu? Com esteu? Bé, Benvinguts a la gala de lliurament dels Premis Binari 2019. Som a l'Auditori de Vilafranca i també en directe pel Canal 33 per conèixer quins són els millors vins de Catalunya. Us animem a passar aquesta estona amb nosaltres en què premiarem vins, cellers i també professionals que contribueixen a fer créixer cada dia el vi català. Un jurat format per dissenyadors gràfics i il·lustradors ha considerat que la guanyadora d'enguany és una etiqueta que destaca per la seva senzillesa, elegància i originalitat i també perquè té un disseny molt sobri però alhora molt ben executat. Quan vam començar els Premis Binari, ara fa 7 anys, teníem un premi al millor vi ecològic. Érem pocs i no tothom sabia el que volia dir exactament. Doncs ara a celebrar-ho, no? Sí, gràcies a tots. Molt bé, enhorabona, moltes gràcies. Fins ara. A veure, és de pregunta obligada. S'ho esperava? Gens ni mica. Moltes gràcies, sobretot, a la gent que feu vi, perquè ens feu molt feliços. Molt feliços, gràcies. Fins l'any que ve. Gràcies, gràcies.